l'Ajuntament ara actualment estigui governant en minoria. Perquè només hi havia... ara només hi ha Convergència i el PP. Pues yo quedé sudada. Yo no entiendo de eso y yo no me meto en política. No lliga massa, no? No, no sé, em sembla que no lliga massa, però clar, no sé, suposo que no deuen haver trobat altre aliat millor. Bueno, pues no sé, la veritat és que el que pot passar és que no manin bé o que no tinguin ni unes altres idees o qualque cosa, però la veritat és que no tinc molta idea d'això. El poble decideixi si volen anticipar un altre cop, no?, el vot i que el poble torni a decidir què és el que volen, no? Jo estic més del pre que han de demanar un partit sol, perquè això un s'excusa amb l'altre quan passa alguna cosa i sembla que hauria de ser responsable només un partit només. Convergència representa que és, o ara representa que és un partit independentista, que governi amb el PP amb un partit espanyolista bastant malament, la veritat. Però partint de la base, que jo tampoc no sóc convergent, cadascú faci el que cregui. Pues m'ho foto tot, que si estan governant en minoria, malament. Home, tenen que tenir majoria, han de tenir majoria. Si no, no poden fer res. A mi no me va representar nadie nunca un partido político. Tengo mis ideas propias y ellos hablan mucho, hacen poco y no se acerca ninguno a lo que yo pienso. Yo el tema de política y todo eso no me interesa. Yo lo que quiero es que se unan para salir de la crisis. Són dues opcions polítiques una mica distanciades amb idees, llavors una mica contra natura, però clar, la política hem de pensar que són interessos de partit més que d'interessos de poble. Uf, bueno, és un tema complicat. Jo crec més en les majories. Doncs mira, m'has tocat un punt feble perquè ho trobo horrible. O sigui, penso que el poble de Cardedeu, igual que va passar ahir amb la manifestació, que el poble parlava per si sol, aquí a Cardedeu el poble també parla per si sol. Malament perquè suposo que fan coses que no correspon, com per exemple pintar l'entrada i totes aquestes coses, que ara te diuen que sí, ara després diuen que no.